Paraguayo bo. Estem per la Vall d'Aran, hem anat a passar el pont a principis d'agost, hem buscat una mica de temps per nosaltres i demà arriba l'Aleix i anirem a escalar per la zona d'aquí, que no l'hem provat mai i moltes ganes. Veganitzeu-vos. Café paraguayos, ¿no? Bueno, ya tenemos la compreta feta. Y som-hi cap al puesto. Ens hem aparcat ja, preparats pel soparet i demà què anem? Demà anem a escalar. Demà estrenarem aquests pantalons recent talladets i són superelàstics. Són uns texans. Bueno, ella diu que no són elàstics. Són 100% cotó, però per mi són elàstics, ¿vale? Perquè mira, puc fer així. Si puc fer això, puc escalar amb ells. Que perquè són grans. No, no és perquè són grans. No, Mira que elàstic. 100% cotó. Jo crec que aniran bé. Quina pinta. Així és com es fa una bona pastina. Ja està gairebé, no? Ens faltarà el toc final. Espectacular. Acaben les ofertes i que ja no hi ha cap bona oferta. Per això no menjar-lo... Sí. Hop! Espera, aquí falten les tures. S'ha d'escalfar, Bueno, penya, doncs anem cap a escalar. Ja tinc els compis allà al sector i som-hi. Anem a escalfar amb un quintillo, a veure què tal. Fa molt vent, la roca és un granit molt raro. Està una mica descomposat, però bueno, ho veurem. No m'estrenarem aquests pantalons. Que qui els ha tallat? Alba.
A veure, ensenya els mocs. No en tens. Molt bé. He tret tots aquesta nit. Ara el Joalín pujarà aquesta via d'aquí. Cau a Hueta, dinar en casa. 6B de 25 metres. Estàs preparat? Sí. Veurem què tal. Escoltareu cridar ara. Són malíssimes. Da igual, les pots trencar. Em deu una. És veritat. Que gilipolles. Tio, aguanta-li un moment. I cebolla. T'he arribat a dalt, No sé, ta. Vols pillar-me tu, perquè ho miri el Guille... Jo vull fer-me un piti. Estic, vamos. Joan, a tope, va, tio. Vale, adéu. He arribat tarda. ¿Cuántas chapas dos ketchup y tío? La verdad que aquella sí, no va a tener la pujada. Sí. Es una tortura pujar de la chapa. Bueno, si no salta mucho, ¿verdad? De todo y Molt bé, Joalín. La cinta llarga l'ha fet servir la Juli? Bé, ara. Aquí tens una barreja amb canto. Dius que et toqui? Molt bé. Ja és un besta. Vinga, Joalín. Molt bé. Animal. Jo m'espero a... Molt bé, Joan. I aquest sistema també podràs fer. Vinga, Joan, va fort, que ja surts, Tenim corda? Bé, animal, bé. Apreta aquí, Joan. I ja et muntes i surts, i és fàcil. El que... Vale, sí. Ve respirant, va, animal. No, jo te la porto. Eso es, monta't, cap a la dreta en ves. Eso es, muy bona, tío. Joan! Ara aquí tens anar fet, per sort. Veus el genoll dret? Vinga!
Rufi, Ron. Venga, Guille, bona. Amunt, vale. Vale, venga. Vinga, mou peus, Mou peus. Hòstia. Hola. No, merci. Saluda, sisplau. Aleix? Son de maíz, ¿eh? Pues una cosa. Sí. Ahora sí, animal. Ara descansa, animal. Li queda poc. Ara ja ho té. Que bé, animal! Ja està. Ha tocat R ja, ara toca R.